La Safor i el Trentino són dues comarques amb una cosa en comú, un projecte d'ecomuseu. Per aprofundir entre els dos ecomuseus, els col·lectius que l'impulsen als dos països han encetat un programa d'intercanvi que ha portat els saforencs a Itàlia en 3 ocasions. L'última, al mes de març de 2008, a la regió del Trentino, per participar en la primera part d'un programa d'intercanvi amb joves de la regió, relacionats amb l'ecomuseu de la Judicària. Fonamentalment comentàvem entre nosaltres el fet d'haver conviscut al llarg d'una setmana amb ells, que ens van mostrar, tal com els hem mostrat nosaltres a la Safor, de primera mà, acompanyant-nos a totes bandes, mostrant-nos des d'allò més important, des del discurs que podríem denominar oficial, fins a un altre, el dia a dia, amb una certa complicitat. Després, evidentment, el paisatge, els nuclis rurals, l'arquitectura tradicional que s'ha preservat per les raons que ja hem comentat, també impressiona eixir del teu país i conèixer altres realitats. En tot aquell camí que servia de guia per l'ecomuseu, utilitzaven diferents fils argumentals. Utilitzaven des del fil argumental del poeta Giovanni Prati, per exemple, que és un dels poetes de la Renaixença més importants d'Itàlia. Utilitzaven també elements gastronòmics, conforme es feien els formatges, podíem veure in situ com feien els formatges, però perquè realment allí encara continuen fent-se els formatges. No era una qüestió arqueològica, o conforme com realitzaven la polenta i després es la servien i després sopàvem el que havien cuinat. Totes aquestes experiències són les que, traslladades al nostre territori, els hem volgut mostrar, no rescatant antigues receptes ni fent arqueologia. És important també, evidentment, conèixer el passat, sinó simplement mostrar-los el que actualment queda i el que sap la gent, el que s'ha fet tradicionalment així, la qüestió del ferrer, la qüestió de la pilota valenciana amb la partida de raspall, o totes aquestes coses són les que realment encara queden i els podem mostrar quan venen. Ara han sigut aquest grup de joves italians els que han vingut a la Safor per conèixer el projecte de l'ecomuseu Vall de Vernissa. Amb l'ecomuseu hem pensat fer un intercanvi entre joves, obert als xics i xiques d'entre els 18 i els 30 anys. Era una manera de conèixer una altra zona i hem tingut la sort de vindre ací, a la Vall de Vernissa, a conèixer el vostre ecomuseu. Durant la seva estada a la nostra comarca, els joves trentins han visitat l'entorn del monestir de Sant Jeroni de Cotalba, l'entorn de Ròtova, la ruta de l'aigua de Potries, el castell de Palma, la platja de la Huir, el castell de Borró i la marjal de Pego Oliva. Tot i que la Safor és una comarca molt menuda i avanoseta, la veritat és que sí que hi ha molts espais interessants on anar i per tant recomanaríem també als saforencs que s'animen a recórrer-la, perquè quan hem preparat el programa per a mostrar quina és la nostra comarca, no simplement la Vall de Vernissa, sinó tota la resta de la Safor, hem vist com hi ha multitud de llocs i multitud de maneres de presentar no tradicionals la comarca, des de la ruta de l'aqüeducte de Sant Jeroni de Cotalba, anant per Almiserà i pels meandres del Vernissa, fins a fer la visita de Sant Jeroni de Cotalba, com la ruta de l'aigua que podem contemplar en aquesta ocasió, seguint el riu Serpis i el traçat de la sèquia reial, i posteriorment altres indrets de caire natural, com la Marjal, com la trama urbana d'una ciutat com Oliva, amb la seva xarxa de museus. Una visita a la que s'ha afegit el factor humà per tal de que pogueren conèixer les costums i tradicions de la Safor. És una miqueta aproximar-los, no simplement parlar dels monuments, dels llocs més emblemàtics, que també, però en aquests llocs més
els jocs més importants, en tots els espais agraris, els espais urbans han viscut persones i els has de comptar aquest factor urbà que comentàvem. I aleshores, d'alguna manera, per a nosaltres també és important, mentre passegem per Ròtova, mostrar-los l'ofici tradicional del ferrer, com el pare ha ferrat i com el fill continua, tot i que amb un altre objectiu, o, per exemple, mostrar-los també una activitat esportiva com és el raspall tradicional, mostrar-los actuacions tan tradicionals com la rondalla a Gredols, que fa tant música tradicional valenciana com comença a iniciar a fer cant d'estil valencià, i després les noves incorporacions dels nostres joves que tenen les seves pròpies iniciatives, com per exemple el grupet de joves de la Vall, de Llocnou, de Ròtova i de Castellonet, que estan iniciant ara un grupet d'escapum que es diu Escacar el Rei. Aquestes xicotetes iniciatives que són amables, que són humanes, que en definitiva són els nostres amics, són el que configuren també els nostres pobles. L'Ecomuseu Italià comprèn un ampli territori del Trentino sud-occidental que va des dels 3.170 metres d'alçada sobre el nivell del mar de les Dolomites de Brenta als 70 metres de la cascada del Barone, molt a prop del llac di Garda. Es tracta d'una zona que comprèn paisatges de muntanya, ambient agrícola de vinyes i oliveres, edificis religiosos i cases de llauradors. La nostra és una zona de muntanya. Estem als peus dels Dolomites, damunt del llac de Garda. De fet, s'anomena Ecomuseu de la Judicària de les Dolomites al Garda. És una zona poc habitada i poc industrialitzada, en la qual, a causa del territori muntanyós, les vies de comunicació són molt lentes i, per tant, ha sigut preservada de la industrialització. Així, en els 2 dies que hem visitat la comarca, hem vist que és un territori molt industrialitzat, però de tota manera hi ha molts recursos històrics interessants. Per exemple, hem visitat els castells. Hi ha diversos llocs bonics. Hem vist l'aqüeducte, de qualsevol manera, construccions, empremtes històriques molt importants. Abbiamo visto comunque costruzioni, tracce storiche molto importanti anche qui. El projecte de l'Ecomuseu del Vernissa es desenvolupa entorn a 4 béns d'interès cultural, amb el monestir de Sant Jeroni de Cotalba com el més important. També l'Ecomuseu Italià compta amb monuments patrimonials destacats, com són els barris de Canale i Rango. 2 borghi riconosciuti come... 2 barris dels més importants d'Itàlia són Canale i Rango, que han sigut valorats perquè mantenen totes les estances típiques de fa un temps quan les vivendes seguien encara l'arquitectura del segle XIX. Tutte le case seguono ancora l'architettura del primo Novecento. Fonamentalment, el que mou els 2 ecomuseus també té molt a veure amb les característiques físiques i econòmiques d'ambdues situacions. Allà hi ha una situació de muntanya, d'atur, si vols, i existeixen unes possibilitats de potenciar un hàbitat encara rural i uns oficis tradicionals, i el nostre interès és bastant similar, tot i que els perills i els reptes que tenim són uns altres, perquè nosaltres ens estem enfrontant directament amb alternatives destructives, d'alguna manera, amb aquest paisatge, amb aquest territori, amb aquestes altres alternatives de caire més sostenible. L'Ecomuseu de la Judicària porta un parell d'anys d'avantatge respecte al de la Vall de Vernissa. La principal diferència la trobem en la part legal. A Itàlia existeixen 2 lleis regionals per als ecomuseus. Una d'elles aporta finançament. En canvi, a l'estat espanyol estem unes passes per darrere dels europeus. El nostre ecomuseu